Hola a tothom! Avui anem a veure vocabulari bàsic de la cara, castellà-català, part 2. Comencem! Cara, en català, es diu igual, cara. Ojos, en català, són ulls. Orejas, en català, es diuen orelles. Nariz es diu nas. Boca es diu igual, boca. Cejas són celles. Frente, en català, es diu front. Labios es diuen llavis. Dientes són dents. Lengua es diu llengua. Pestanyes són pestanyes. Párpados són parpelles. Ara tradueix tu. Cara, ojos, orejas, nariz, boca, cejas, frente, labios, dientes, lengua, pestanyes i párpados. Pots agafar un paper i escriure-ho tu. Anem a veure les solucions. Cara es diu igual, cara. Ojos són ulls. Orejas són orelles. Nariz és nas. Boca és igual, boca. Cejas són celles. Frente és front. Labios són llavis. Dientes són dents. Lengua es diu llengua. Pestanyes són pestanyes i párpados són parpelles. Anem a veure uns quants exemples amb frases. La nena té la cara petita. Els ulls de la Sara són negres. Tinc les orelles grans. Em fa picor el nas. El meu gos té la boca gran. Tens les celles primes. En Jordi té el front petit. T'has pintat els llavis. M'he de rentar les dents. M'he cremat la llengua. Tens les pestanyes llargues. Em pesen les parpelles de son. Ara pots practicar tu a fer frases amb aquest vocabulari de la cara. I si t'ha agradat aquest vídeo, recorda que al curs d'A2 que tenim a profedecatalà.com hi trobaràs tot el vocabulari bàsic que necessites amb exercicis per practicar. Ens veiem a dins. Adeu!